i la cessió d'aquest material esportiu és una aposta que fa l'Ajuntament de Benicarló per tal de facilitar i donar suport a la feina de dues entitats que són molt actives al nostre poble, com són la Unitat de Respir de l'Alzheimer i Ateneu, que atén a familiars i a pacients amb dany cerebral sobrevingut. Cal dir que aquestes dues associacions estan ubicades al mateix espai, a l'Escola IRTA, raó per la qual faran un ús compartit d'aquest material de gimnàstica que s'ha dit. Aquesta sessió és una fase més d'un projecte molt més ambiciós que ha inclòs ja a tres fases, que és l'adaptació del bany de les instal·lacions de l'Escola IRTA, la construcció d'unes rampes d'accés, d'entrada i d'accés al jardí, i ara mateix doncs, des de l'Ajuntament es dona l'últim pas, que és dotar de material esportiu per a la rehabilitació i la recuperació funcional dels usuaris de les associacions.